Benvinguts a 5 duros. Doncs bé, ja estem així, un altre episodi del Podcast 5 duros, on repassem aquells jocs que van formar part de la nostra infantesa quan eren joves. Ara som, però no tant. Així que continuem en la sèrie de Commodore i avui toca un altre joc d'aquella meravellosa màquina que es diu el Test Drive. El Test Drive també va ser un dels meus primers jocs, al igual que l'anterior, el Frogger, i la veritat és que també tinc molts bons records d'aquest joc perquè, bueno, era un joc de conducció que podia jugar-lo amb mon pare, no era tan infantil com el Frogger, ja n'hi havia, era cosa que als pares d'aquella època li interessava, la conducció. Aleshores compartíem partides i, bueno, pues això fa que tingui un bon record d'aquest joc. Els meus fills espero que també tinguin aquest tipus de record, en que siga jugant al Fortnite, però bueno, cada uno, són èpoques distintes. Test Drive és un dels primers jocs de carreres en introduir cotxes esportius reals i la sensació de conduir-los. Va ser desenvolupat per Distinctive Software i va ser publicat per Accolade el 1987. Els desenvolupadors es van esforçar per crear una experiència de conducció realista, prenent com a inspiració les carreres muntanyenques i cotxes esportius emblemàtics dels anys 80. La veritat és que la sensació de conduir un Ferrari Testarossa, que era el cotxe que més m'agradava a mi, per muntanyes, però la veritat és que era molt, molt satisfactòria. Com ja he dit, hi havia 5 cotxes disponibles, un d'ells era el Ferrari Testarossa, que per aquella època per a mi era el cotxe més important i el més bonic i el més xulo de tots. Després teníem un Porsche 911 Turbo, el Chevrolet Corvette C4, el Lotus Spirit Turbo i el Lamborghini Countach. I referent a les mecàniques, podem dir que era una simulació realista, entenguem-se, realista per aquella època, ja que els jugadors podien experimentar la conducció des de perspectiva en primera persona, amb el quadre de comandament del cotxe visible que incluïa la velocitat, les revolucions, inclús també teníem un radar que detectava la policia, que sonava un pitidet i sabies que la policia estava a prop, per lo que tenies que prendre mesures respecte a ell, ja siga o frenar i que el posaran la multa o accelerar i que no el pillaren. També eren carreres en carreteres obertes. El joc es desenvolupava en 5 etapes cada una, que representaven un tram de carrera muntanyenca amb trànsit en les dues direccions. Per tant, tenien que anar esquivant entre les curves i els cotxes que venien de cara. Pues la veritat és que el joc tenia la seva dificultat. Test Drive va ser llançat inicialment per a Amiga, Atari ST, Commodore 64, MS-DOS i Apple II. La recepció que va tindre el joc, la veritat és que va ser prou positiva, especialment per la innovació i la presentació de la simulació de conducció. Els gràfics eren prou detallats per a l'època i l'atenció als detalls en els models dels cotxes va ser àmpliament aclamats, és a dir, cada cotxe tenia el seu quadre propi, els 5 cotxes eren distints, evidentment. I va establir un nou estàndard per als jocs de conducció i va inspirar una sèrie de seqüeles i variants. Entre elles podem dir que les seqüeles podien ser el Test Drive 2 de Duel, que introduïa nous cotxes i més opcions de jugabilitat, el Test Drive 3 de Passion al 1990, que tenien pues, gràfics millorats i un entorn 3D, el Test Drive 4 de 1997 i altres entregues fins a Test Drive Unlimited, que ja va ser pues, bueno, pues, lo típic que tot el món té que fer un joc en món obert, i així va ser el Test Drive, un límit. Com he dit abans, cada cotxe tenia les seues característiques, el seu modelat. Per dins, cada cotxe era distint. Suposo que basat en el disseny, mai m'ha pujat un Testarossa o un Lotus, així que no sé com és el cotxe
l'interior, però sí, i abans de triar el cotxe teníem una descripció pues, de totes les característiques, amb la seva acceleració de 0 a 100, la seva frenada, la seva potència, etc. El Ferrari Testarossa tenia pues, 390 cavalls, una velocitat màxima de 290 km, una acceleració de 0 a 100 km de 5,3 segons, tracció trasera, el disseny pues, icònic del Testarossa, etc. I era un cotxe que era molt popular dels anys, en els anys 80 i de la cultura pop. Jo crec que és perquè la sèrie... Ai, com es deia la sèrie esta de, del detective? Així a la mestra del bigot. Bueno, bé, ja m'hi bueno, pues així, cada cotxe tenia les seues característiques, no vaig a repassar-les totes perquè si no podíem estar així millora, però per exemple el Porsche, 911 Turbo, pues, tracció posterior, el disseny clàssic amb els fars redons i la cua de balena que es diu el whale tail i l'acceleració de 0 a 100 en 4,9 segons, el Chevrolet Corvette Z4 tardava 5,7 segons en accelerar a 100 km, una velocitat màxima de 240 km. Bueno, pues, tenia el que molava del Chevrolet eren els fars que s'alçaven, el típic fars dels Chevrolet que s'amaguen quan estan apagats, etc. En el joc tenien que completar 5 etapes, que cada una representava un tram de la carretera de muntanya. Aquestes etapes, cada una era un poc distinta, tenia el trànsit en els dos sentits i tenien que esquivar a la policia perquè anaven molt ràpid i volien posar-nos una multa. La primera etapa era la sortida del concessionari, el terreny és pues, la carretera inicial amb un trànsit moderat i en aquesta etapa el joc ens introduix al joc, és a dir, vull dir ens presenta les mecàniques i el control del cotxe. La segona etapa ja és la carretera de muntanya, una carretera més estreta amb moltes curves i tenien que anar maniobrant en curves molt tancades i prenents pronunciades que feien que la dificultat augmentara. La tercera etapa era el tram mig, que era el més transitat i amb més presència de policia. I així és el radar de policia, podem dir que està tot el rato, quasi tot el rato pitant. I devíem d'evitar que ens viara la policia mentre esquivàvem el trànsit. Després la quarta etapa era la carretera costanera, amb amplis vistes a l'oceà, però també amb un tràfic prou dens. I aquesta etapa contenia unes vistes molt, molt boniques, però tenien que anar evitant, i al igual que les altres, el tràfic i la qual cosa pues, feia que fora prou difícil. I després la cinquena etapa era l'arribada a la meta, que és la carretera final, amb un tràfic menys intens, però que amb corbes prou tancades. I tenien que aprofitar aquesta última etapa per superar qualsevol cotxe de la policia i arribar a la meta en el menor temps possible i fer la màxima puntuació. Després teníem les estacions de servei, que entre etapa i etapa arribàvem a una estació de serveis que servien com a punts de control entre les etapes i proporcionaven un descans al jugador abans de continuar amb la següent etapa. Aquestes estacions de servei tenien diverses característiques úniques. El disseny visual, cada estació de servei tenia un disseny diferent, amb gràfics senzills però molt efectius per a l'època, mostrant una petita àrea amb pues, el típic sortidor de gasolina i algun cotxe estacionat. No només eren un punt de parada, sinó que també marcaven el final de l'etapa, permet als jugadors veure el temps que han fet en aquesta etapa i la puntuació que tenien. També podíem veure les estadístiques, com la velocitat mitjana a la que havien conduït durant l'etapa. La veritat és que estava prou bé perquè les estacions de servei creaven una pausa en l'acció frenètica de la conducció i oferien un moment de calma i de descans abans de tornar a la carretera. Aquestes pauses eren breus i tenien la funció de fer pues que el joc sigui un poc més dinàmic i progressiu. I quan els jugadors arribaven a l'estació de servei mostraven una pantalla amb els resultats que detallava el seu rendiment. Això incluïa el temps que has fet en l'etapa, les penalitzacions per haver estat detingut la policia i qualsevol altra infracció.
i com hem dit, doncs, a mesura que feies el millor temps, doncs, tenies una puntuació que és en, bueno, doncs l'objectiu del joc era arribar a la meta amb la màxima puntuació possible. I per a puntuar es basaven en diversos factors que anaven registrant-se al llarg de les etapes. Per exemple, el temps total utilitzat per completar cada etapa era el factor principal. Quan menys tardaves, doncs millor era la puntuació final. Després, cada vegada que la posició el detenia, et sumava una penalització de temps, fent que la puntuació disminuís. Si evitaves que t'atrapara la policia, pues tenies menys temps. I després, evidentment, si el xocaves amb un cotxe o amb un element del paisatge o caies barranca baix, pues això també feia que el temps fora major. I des de, com he dit abans, pues, al final de cada etapa es mostrava una pantalla en la que podies veure el temps total de l'etapa, les penalitzacions i la classificació temporal, a més de la velocitat mitja en què has tardat en fer l'etapa corresponent. I ja per a concluir, pues direm que és que el Test Drive és més que un simple joc de carreres, va ser pioner en la indústria dels videojocs, que va establir nous estàndards en la simulació de la conducció, pues amb la seva innovadora perspectiva en primera persona, una selecció prou acertada de cotxes esportius de luxe i la introducció de les mecàniques com el radar policial i les estacions de servei com a punt de control. Test Drive va captivar una generació de jugadors, ja que va ser un joc referent de l'època, ja que combinava l'adrenalina de les carreres amb l'estratègia d'evitar la policia i anar esquivant el tràfic, i això feia pues, que l'experiència fora molt emocionant i immersiva. En definitiva, un gran joc per a l'època, amb, jo per mi, uns gràfics prou acertats i prou potents per aquell temps, en el que ens donava l'oportunitat de conduir cotxes de luxe esportius que veiem en totes les sèries de l'època, en les pel·lícules, etc., el que feia pues, bueno, que fora molt, molt divertit i tingueres ganes de jugar. Bueno, pues fins així l'episodi d'avui, espero que vos hagi agradat. No sé si heu jugat al joc en alguna època de la vostra vida o alguna versió diferent de totes les que n'hi ha. Si ho heu fet, ho deixeu en els comentaris i ho xerrem. Au, fins un altre dia. Adeu.